Gegantes, què trobeu que mos pot portar avui lo guaix? La boca. La boca. Què més mos podria portar? Les orelles. Les orelles, que les orelles tampoc les tenim encara. Què més li fa falta en este cap? Els cabells. Els cabells. Doncs no ho sabem, ho anem a descobrir? Què hi ha dins de la caixa màgica del guaix? Sí. Doncs mireu. Vols els ulls? Que els ulls ja molt sabem super, super bé, eh? I a veure, què mos ha portat avui el guaix? Sí. Tenim la caixa aquí. Jo la puc obrir així. Així, no, sense... No, contem. Ah, contem fins quan? Fins a 3, perquè si no es no obri, no es pot obrir, mira. No puc de cap manera, eh? No puc de cap manera. Però hem de comptar tots, perquè si no no la podré obrir. Vinga, a la de... Més fort! A la de 2 i a la de... Oh, oh, però és veritat, hi ha poquetes coses, però... Tot és molt interessant. A veure, vaig agafar-ne una... Llavors, si jo, per exemple, en la forquilla punxo un trosset de carn,
Què faig allà, guantes? T'he ficat a la boca. Ah, ens ho fiquem a la boca. Així ja t'agrada. Molt bé. Així los coberts serveixen. Serveixen per a menjar els coberts. Molt bé, molt bé. Anem a veure què més trobo. Una cosa que a mi i a vosaltres i a tothom us agrada molt. A veure. Què és això? Un polo! Un polo? No! Com se diu? Un chuchurucho! Un chuchurucho? No! Un helado! Un cucurucho! Un gelat, vale? Però el gelat que porta... El gelat de qui porta? Galleta que té forma de polo i del porta el gelat i un cucurutxo. I escolta, què dius? I encara n'hi tiro? Però, a veure, vine, Rafael, que estàs molt parlador. Com te'n menges tu el cucurutxo? Vine, com te'n menges tu el cucurutxo? Vine, surt cap aquí, per favor. Mira, agafa este cucurutxo. Bueno, este cucurutxo me'l podem menjar? No. No, per què? Se pot xupar així. És de plàstic. Però els cucurutxos de veritat, com te'ls menges, Rafael? Em van ensenyar els cucurutxos. Com te'ls menges? Rafael no se'ls menja, no es toca. Què fas? Agafes així el gelat i te'l fiques a la boca i t'empastres tota la mà? Com te'l menges? No ho sap. A veure, Paula, que tu sí que m'ho has dit, a veure. Ensenya-nos com te'ls menges els cucurutxos. Però... Ensenya'ls-ho. Què està fent la Paula? Està llepant. I què ha tret de dins de la boca per a xupar el gelat? Què ha tret? A veure, torna-m'ho a fer. Què ha tret de dins la boca? Què és això que m'ho has d'ensenyar? La llengua. La llengua? Hala! Així? La llengua. En la llengua llepem. Els cucurutxos! Molt bé, moltes gràcies! Us ha portat un cucurutxo i sabem que els cucurutxos se llepen. Se llepen de la llengua. I a la llengua, on està la llengua? Aquí. Aquí no. Mira, perquè si jo tanco els ulls i vos pregunto on està la llengua i me dieu aquí, com no ho veig, no ho sé. On està la llengua? En la boca. Molt bé, Omar. A la boca. Vaig a veure què m'es troba. Sí. Què és això? Una mandarina. Una mandarina o una... Pilota. Una taronja. Una taronja. Una mandarina. Molt bé. Escolteu. Una mandarina. I què fem? O una pilota. Rafael, Paula, què fem amb les taronges i les mandarines? Què fem? Què fem? Juguem al futbol. Jo me la puc menjar així, a la seva? Primer primer hem de traure la pell. I en què la trau la pell? En el gabinet. Ah, en el gabinet. El gabinet, a part de servir per a tallar, també serveix per a pelar. Per a pelar la fruita, les pataques, per a pelar. Molt bé. Què és això? Un plàtano! Mira, i el plàtano però què és? Per a parlar, mires un telèfon i serveix per a parlar. Hola! Per a menjar. Què vols? Ah, és per a menjar, molt bé. I com te'l menges tu? Pelat. Ah, a veure, ensenya-m'ho primer, que hem de fer. Que hem de fer l'aire primer. Molt bé, a veure com lo peles. Lo primer el pelem, mira d'aquí de la punteta. Primer lo pelem. I després ja me'l podem menjar. Molt bé, molt bé. Escolteu, de quin color és el plàtano? Marró! I escolteu, la taronja i el plàtano tenen la mateixa forma? No. La taronja com és? Rodoneta. Rodoneta, com una pilota de tenis. I el plàtano, quina forma?
I això també. Mireu, què ens ha portat aquí? Pa. Pa. I això d'aquí què és? Un croissant. Un croissant. I això d'aquí? Chichi. Chichi, què és chichi? Cachina. Oh, i mireu, el pa, la car, los croissants, los cucurutxos i la fruita, per a què serveix? Per a menjar. I per on mengem? Per la boca. Per la boca, molt bé. Molt bé, anem a pares que pareixen la taula per esmorzar, a veure que he vist una cosa, que no és menjar, no sé què deu ser, a veure si va, tu no ho sabeu. Oh, què trobeu que és això? Pintallavis. Pintallavis? Així, què vol dir així? S'ha de fer així tant de força i llavors t'esprintes ja. Ah, haig d'estirar. Haig d'estirar, estiro. No puc. No puc. Per això, no puc. Jo tinc tant de força. A veure, Omar, vine. Jo tinc tant de força. A veure, Omar, perquè així estirar no puc. A veure com... Avui tinc força perquè he comit un dosset de la tarta de ami. Ah, molt bé. Sí. Mireu què està fent, què està intentant fer l'Omar? Mira! Girar? Molt bé! Mira, mira! És que s'hi llisto! Mireu, molt bé! Ah, és que s'havia de desenroscar! Molt bé! I ara què fem? Ara què? Normalment de brillar i fer una mà! Ah! Escolta, Omar, i ara què faries tu a no pintar llavis? Què te pintaries? La mano, la mano, què te pintaries? Los llavis, los llavis. Deixa-ho dir, nen. Què te pintaries tu ara? Los hombres chiquets. Los? Què són això? Los llavis, los llavis. Los hombres chiquets. Quan penseu que serà? Serà gran? O petiteta. Petiteta. O petiteta. O petiteta. Quantes boques tindrà? Escolteu, què va? Vos teniu boca? Nosaltres tenim boca? Sí! I quantes boques tenim? Una! Una! I on la tenim? Aquí! Aquí no me val, aquí. A baix del nas. Sí, senyor. La boca està a baix del nas. I el baix també no la tindrà a baix del nas. Anem a veure. Vaig a veure si la trobo. A veure, a veure. Un! No, deu ser rosa, deu ser xocoteta, perquè no la trobo. A veure, a veure... Ai, mare. Ai, que no se n'ha recordat. Ai, ja l'he trobat. Mira, m'he cap aquí, entre mig de les meues mans. Per tant, com serà? Serà grossa, com la d'un cocodril? No, petita. Serà petiteta, com la d'una formigueta? No. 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 Que serà com la nostra? Sí, serà com la nostra. A la una, a les dues... Tatxan! És la boca del quaix! Què s'assembla a la nostra? I tant que sí! És igual com la nostra! És igual com la nostra! Però escolteu! On la deurà tindre? Aquí baix del nas. Aquí baix del nas? Sí, baix del nas. A veure, a veure... Vine, vine, que a mi no s'ha encarregat. Vine, que si l'has encarregat de col·locar la boca del quaix a la seva cara. A veure si tu també penses que va baix del nas. Baix del nas. O baix del nas. O a la... I ficarem una miqueta al voltant, digues, carinyo, on la col·loques, la boca del quaix. Ah, així. Vine, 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 vine. Esteu d'acord en la ment que el quaix deu tindre la boca com nosaltres? A
baix del nas? Sí. Molt bé, amic, molt bé. De moment ho té tot com nosaltres, eh? Té els ulls, el nas, el cap i la boca com nosaltres. I les celles. I les celles com nosaltres. I... Mireu quin munt de fotos que ha portat.
porta bombas. Botas. ¿De qué? Ah, no sé. ¿De qué trobeu que seran estas botas? De botas. De botas. Mireu quina... De què és això? De boca. Boca. Però quina part de la boca és? De la... Són los llavis, són los llavis. I els llavis estan dins o fora de la boca? A dins. A dins? No, estan a fora. Oh! I estos llavis estan pintats, eh? Estan pintats de color? Rosa. Rosa, doncs els llavis d'una xica. D'una xica presumida. Ui! I estos llavis de quin color estan pintats? De quin color són estos llavis? Roig, que fa roig. Molt bé. Ui! Què m'ho està ensenyant este xiquet o esta xiquet? La boca. No? Quina part de la boca? La llengua. La llengua, la llengua. Escolteu? I quan algun xiquet o alguna xiqueta vos ensenya la llengua, què dieu? Aquest xiquet me fa... Si algú vos fa així, què vos està fent? Així. Mo? Mo, mos? Quan un xiquet o una xiqueta vos fa així, dieu, aquest xiquet m'ha fet momos. Doncs aquest xiquet vos està fent momos. Que vos està ensenyant la llengua. Anem a veure, anem a veure. I aquí, què es veu aquí? Les dents i nas. Sí, les dents, les nas. Però mira, mira, lo guai d'esta foto me l'ha portat perquè veieu, són les dents. Que les dents han d'estar a dins o a fora de la boca? A dins. A dins, a dins, a dins. Què passa aquí? Què se veu aquí? Los mans. Què se veu aquí? Los mans. No, un ull no. Estirem los llavis a tope. Ah!
xupar, per a llepar. I què podem fer la llengua? Mira, mira què està fent, Rafel. Què estava fent, Rafel? Mira, l'estava... L'estava traient una barba. Està topant de fer. I sabeu, la llengua... A veure, estirem, traiem-la molt, estirem-la molt cap a fora. I mos, a veure si la punteta de la llengua mos arriba a la punta del nas. A veure, estireu-la cap a dalt. Paula. Jo no puc tocar-me el nas, vosaltres podeu tocar-me el nas. Jo tampoc. Hi ha persones, que tenen la llengua molt llarga i se poden tocar el nas, nosaltres no. Però ara, a veure si ens podem tocar la barbeta. Estirem-la cap a baix, a veure. Quan mengem algo que ens agrada molt, que fem? A veure, com ens passa la llengua pel bigot? No, quan ens agrada algo molt, fem? I ens llepem tota, mira, ens llepem tots els llavis. I a veure com la mengem de costat a costat, així. De costat a costat. Quan tenim el menjar a la boca, què fem a les dents?
Masteguem. A veure com masteguem. Sabeu què fem amb les dents quan tenim el menjar a dins? Lo triturem, en les dents lo triturem, lo triturem.